La música i el ball són dos elements inseparables de la nostra cultura. Des de temps immemorials han sigut l'expressió més pura de les nostres emocions i la forma en què connectem amb el món que ens envolta. En aquest llibre de falles intentem donar la visibilitat i importància que es mereixen a alguns ballarins, cantants, músics i treballadors que han deixat o deixen la seva petjada a la nostra ciutat. Xàtiva és bressol de les falles i bressol també de grans talents musicals i artístics. En cada racó dels nostres carrers es respira el ritme i la melodia que han donat vida a les nostres festes. Des dels primers concordes d'una bandúrria fins al so d'una veu que emociona, la música ens transporta a un món de sensacions úniques i que a tots ens inspiren a cada moment de les nostres vides. Però no podem oblidar l'aportació de les comissions falleres i en concret la nostra a aquest meravellós univers. A través de les nostres falles i del seu treball, durant anys i de nou en aquest 2024, hem volgut plasmar l'essència de la música i el ball en cadascuna de les nostres creacions. Cada any, els nostres monuments es converteixen en autèntics escenaris on la música cobra vida i els ballarins dansen al compàs de l'alegria i la seva passió per allò que fan. Aquest llibre recull a molts dels quals han fet possible que la música i el ball siguin part fonamentals de les nostres vides, a cantants que ens han emocionat amb la seva veu, als ballarins que ens han fet vibrar amb els seus moviments i als músics que han omplit els nostres carrers i casals amb melodies inoblidables. Sense oblidar-nos de treballadors i altres persones que cada dia treballen per a millorar la nostra festa. Esperem que aquestes pàgines siguin un reflex de la màgia que es viu en cada racó de la nostra ciutat. Que cada paraula i cada imatge transmeten la passió i l'amor per la música i el ball que ens uneix a tots. Perquè en Xàtiva, les falles són molt més que monuments efímers. Són una forma d'expressió artística que ens connecta amb les nostres arrels i ens fa vibrar al compàs de la música. Benvinguts a aquest viatge pel món de la música i el ball en les falles de Xàtiva 2024. Que la melodia i el ritme ens guien en cada pàgina.